Primer vull agrair-vos la presència a totes les amigues i amics que esta nit heu vingut a acompanyar-me. A Dolors per la seva amable invitació i a Macu per la generositat de les seues paraules. Ja m'havien avisat que alguna cosa hauria de dir i espero no fer-ho molt llarg, perquè el que de veres importa avui són les imatges. Crec que des de sempre he sentit la necessitat de fer coses amb les mans. És com una espècie de desfici als dits que ara sí, ara no, m'entra i he de calmar. Quan era xicoteta, recorde que mentre ma mare cosia, jo tallava teles i inventava maneres d'usar aquells retalls que queien i creaven formes omplint el terra de taranyines de fils i colors. També m'agradava observar mon pare quan estava en la fusteria. La fusta, aquell material dur, rígid, tan poc flexible, acabava finalment convertit en portes, finestres, en mobles de línies i curves sinuoses, i aquella transformació em captivava. La meva formació artística ha sigut principalment autodidacta, encara que he fet diversos cursos i he passat per diferents escoles de dibuix i de ceràmica, com ja han explicat Dolors i Macu. Però ha sigut durant els últims anys i pràcticament arrossegada per la meva germana Rosa, a la qual molts d'ací ja conegueu, que he tornat a dibuixar, cosa que havia tingut abandonada durant algun temps. Tots els dibuixos que il·lustren esta mostra s'han pogut veure en algun moment en el blog que compartim ella i jo, el Vida per Vida. Personatges com les de Noetes, sinceres, agosarades, però tan reals, o les dones pedra, dones fortes a les quals el temps i la vida els dona la forma, o les imatges que han il·lustrat el llibre de poesia de Rosa, Joc de dos. Al principi dibuixava sobre paper, sobretot amb llapis i colors, i combinava dibuix i fotografia. Per un aniversari em van fer els millors regals que m'han fet mai, una tauleta gràfica. I amb ella vaig iniciar un nou camí, el del dibuix digital. Va resultar ser una eina magnífica i era precisament el que necessitava per a les il·lustracions del blog. La tècnica del linogravat la vaig descobrir fa poc de temps, però de seguida la vaig adoptar. Gúbies, tintes calcogràfiques, linoli, tots aquells estris m'oferien una nova manera d'expressar-me i feta a la meva mida, o almenys això em sembla a mi. I arribem finalment a les filformes. El joc del nom és cosa de Rosa. Ja sabeu que les paraules són cosa d'ella. Desficiosa com us he dit que sóc, un bon dia va caure en les meves mans un fil d'aram. I d'aquell material tan senzill, tan vast, va néixer la primera filforma. Es tracta del personatge L'home del sac, el qual ja tenia un poema, també un dibuix, i finalment acaba per tindre una forma. I de l'home del sac passia a fer roses per a regalar-les per Sant Jordi, i de les roses a les dones, i de les dones a sí. Treballar amb les mans, aconseguir que les formes més simples, que els traços més senzills, fins i tot que els materials més vastos, aquells sense prestigi, considerats menors, prenguen forma, adquirisquen identitat pròpia i siguen les protagonistes de la seva història és realment el que finalment em motiva. Per a mi el suport no importa, el que importa és l'essència, és allò que volem transmetre. Tot el que m'envolta, el que veig i sent, passa a través de mi, de la meva manera de veure i entendre el món, i el resultat és, finalment, la manera com jo l'interprete. Amb Rosa formem un bon tàndem, però de la mateixa manera que els seus textos tenen identitat pròpia, m'agradaria pensar que els meus dibuixos també la tenen. Soc on soc segurament perquè no puc ser d'altra manera, perquè soc el resultat de les experiències viscudes, però també perquè he decidit no ser d'altra manera, i per tant, ni puc ni vull deixar de ser com soc. Bona nit a tot el món i moltes gràcies.